Interpretarem una sardana que tinc el goig de que me l'hagin dedicada, que és d'en Joan Puig, dels nostres components de la cobla, el segon tenor, és el més jove, el més jove de la cobla. Ara quants faràs, has dit? 65? No, 33. 84 anys. 84. No és molt de pau, això, I toca no sé quants instruments, i bé, i bona persona. Molt bé, doncs, aquesta sardana, me la dedicar, és una sardana de tenora, i es diu Sa tenora d'en Jordi. Per tots vostès, espero que us agradi. Bye.
Gràcies.